Passa en la publicació després. Bon dia a tots i a totes. Sí, quan Emili me va dir que si podia participar, jo li vaig dir que jo me perd en el parentiu i l'antroponímia no és el meu camp perquè me perd moltíssim, no tinc elements per a treballar, però parla de la toponímia d'Albocàsser i dels voltants, parlaré també, però a la força he tingut també que reduir un poc el tema perquè la toponímia és una cosa també molt diguem, diversa, no? I hi ha moltes coses. Aleshores, he modificat en part l'enfoc de la toponímia, no parlaré exclusivament d'Albocàsser, parlaré del que conec, Culla, Benassal, Ares, Albocàsser, etc., però sense estendre'm i agafant un tema, diguem, lineal, que és el que jo crec que pot ser, no és que sigui una novetat per a molts dels que esteu així, però pot ser, diguem, una cosa novedosa. Parlaré de les toponímia d'Albocàsser i voltants en l'article personal en i el femení na corresponent i sobretot del que jo penso i sospito que són falses personalitzacions. Això no vol dir que jo siga un corrector de falses personalitzacions, però dona ja l'orientació, faré una aproximació a alguns topònims que sembla que és una personalització impròpia, pròpia de ja quan se perd el sentit de la claretat de l'en i el na, el tracte de distinció català, compartit amb l'occità també originàriament. Aleshores, ho he canviat així. Si trobem algun, que sí que he trobat, sobretot a través d'alguna documentació, algun occitanisme, doncs ho diré al final si tinc temps i així s'acabaré la... Procuraré, diguem, anar rapidet i per tant llegiré alguna cosa del que porto escrit, a veure si no m'enrotllo massa. Primer, una presentació. El municipi d'Albocàsser, com que soc d'Albocàsser, doncs faig la introducció, per si de cas. El municipi d'Albocàsser, Albocàsser, no Albocàsser, la R no sona així, cap de la comarca de l'Alt Maestrat, encara, és situat en un domini de corredors i muntanyes que segueixen una orientació nord-est, sud-oest aproximadament, paral·lela a la línia de la costa i que posen en contacte les terres altes del Baix Aragó i els ports de Morella, naturalment, i Catalunya, etc., però sobretot de l'interior, amb els espais litorals banyats per la mar Mediterrània. El seu terme municipal són 82,77 quilòmetres quadrats, participa plenament del dualisme derivat d'esta configuració, és a dir, és un corredor estret, més o menys estret, delimitat amb dos costats per muntanyes que amb unes altituds màximes d'uns 900 metres, dels voltants d'Albocàsser, vull dir, enmarquen un passadís o corredor per davall dels 600, on s'assenta sobre un suau turó per sobre dels 500 metres sobre el nivell del mar el nucli concentrat de la població. Aquesta topografia afavoreix el desenvolupament de formes al·luvials que són especialment notables al peu de l'alineació del Tossal del Puig, la Llaconassa, comencem ja la toponímia d'Albocàsser, diguem, i el Tossal d'Espoveig. El que en els documents antics, en algun document antic d'Albocàsser, se solia anomenar la Serra de Nosca. En paral·lel, per l'altre costat, per la banda de la mar, tancant el corredor per banda de mar, se situa la Serra d'Engarceran, o Engalceran, on destaquen la Bastida, el Tossal d'en Boix, el Sancho i la Talaia de Sant Joan Nepomuceno, ja en terme de la Serratella, però fent de límit amb el terme d'Albocàsser, que és un magnífic, com el seu nom, una talaia magnífica, des d'on es pot contemplar una ampla panoràmica de la zona costanera que va des del delta de l'Ebre fins al Montgó. Es pot observar des de Sant Joan Nepomuceno, que està així mateix. I inclús diuen les muntanyes de Mallorca en algun dia claríssim, molt clar. O sigui que al tanto, perquè estem en una situació bona de miradors.
tanquen la forma aproximada del rom del nostre terme dos aparells fluvials, la Rambla Carbonera, que drena una part del terme d'Albocàsser cap al riu Millars, i el barranc de la Valltorta, que drena les aigües de la major part del terme, de nord cap a est, més o menys, cap al riu de les Coves de Vinromà. Este riu rep diversos noms i finalment, diguem, acaba al terme de Capicor, al terme d'Alcalà, de Xivert, a la mar Mediterrània. Aquesta configuració muntanyenca de les comarques septentrionals valencianes s'explica orogènicament, i acabo amb això, la introducció, s'explica orogènicament per la confluència del sistema ibèric, que ve per la banda de l'Ebre, clar, i la serralada costanera catalana, la qual arriba fins a la serra del desert de les Palmes, ja a la plana de Castelló. El viatger sol quedar sorprès per aquest paisatge muntanyenc en accedir des de les planes litorals per la primera carretera que es traçà ara fa 150 anys, i ho remarco perquè pareix que les carreteres siguin antiquíssimes, la més antiga d'Albocàsser té 150 anys i hi ha pobles que ni això. 150 anys per enllaçar la primera carretera, per enllaçar l'estació ferroviària d'Alcalà de Xivert amb les Coves de Vinromà, Albocàsser, Benassal, Ares, Vilafranca i les terres altes del Baix Aragó. I això ho deixà molt ben escrit Josep Maria Espinàs a peu per l'Alt Maestrat el 1991, quan deia, i cito textualment, i m'agrada citar a Espinàs en esta cita almenys, quan arribo a Albocàsser, en cotxe naturalment, quan arribo a Albocàsser, com que està voltat de muntanyes, em costaria de creure que el poble és a més de 500 metres en un altiplà si no fos tan recent la pujada abrupta per la serra mineral i silenciosa. Benvinguts a Albocàsser. I ara sí, ja vaig a començar. L'article personal Enna, fossilitzat en la toponímia del Maestrat i Esports, sobretot. Enna, diu Coromines, en el onomàsticum catalanès, en i na, partícules que en la llengua clàssica funcionen com a títol i que en l'ús familiar modern han quedat reduïdes a poc més que una espècie d'article personal precedint els noms propis comunes al català amb la llengua d'oc antiga i procedents del llatí domine, domina, senyor, senyora, com tot el món sap, que usats amb caràcter proclític i cada cop més imperfectament pronunciats reduïren la forma dona a en na. El masculí ha continuat utilitzant-se així davant i també darrere vocal, per exemple, és n'Andreu, ahí està Andreu, és per en Pere. Així explica Coromines, ja no és cita textual, així s'explica Joan Coromines sobre l'ampli ús d'aquestes partícules en èpoques passades i sobre els canvis que s'han produït a favor de l'article definit el la, o apostrofat naturalment, escrit, la generalització dels quals ha triomfat en el català central, diu textualment, sempre que es troba davant vocal tingueren decisiu paper les dissimilacions entre nasals, de la mena de n'Andreu, na Maria, l'Andreu, la Maria, dissimilació nasal. Continua dient-nos Coromines que encara hi ha certes petites comarques molt conservadores del català oriental que en mantenen un ús popular quasi tan gran com a les illes, ja ho dubte un poc, però tan gran com a les illes, però segur que sí que continuen, esperem. I que al País Valencià, cito textualment, és ben sabut que en, na, han desaparegut enterament de la llengua col·loquial i només troben un refugi en la toponímia major, sobretot, i menor, i inclús en la menor, en les comarques més conservadores com aquestes on som.
l'Alt Maestrat, els Ports de Morella, no tant, però el Baix Maestrat. I desapareixen després, perquè a la Plana no trobarem ens en la toponímia ni en la resta del país fins a arribar a la Marina. La Marina sí que se'n troben alguns altres i després a Xàtiva i per ahí també algun topònim. Tot això ho sé perquè he repassat el corpus toponímic valencià que tenim ara, afortunadament, si no, no ho haguérem pogut, constatar. Per tant, penso que l'ènina és una característica d'ací i després us donaré un mapeta per a que ho comproveu si voleu. D'ací, i per suposar de Catalunya, perquè no és una especificitat sola d'ací. Dic que per a mi tot això va començar fa uns 20 anys quan feia les enquestes toponímiques de l'ample i esquerp terme de Culla, que és quan em vaig adonar de la quantitat i també de la qualitat en l'ús i abús dels articles personals en, sobretot el masculí, perquè ja sabeu que el femení fa segles que ha desaparegut i només manté algunes fossilitzacions en la toponímia. En fossilitzats en els noms que em deien alguns informadors. Per exemple, a Culla un informador em deia, quan li pregunto per el mas d'Agustí, diu, sí, diu, allà dalt de la Serra Espaneguera, diu, allà dalt, diu, el mas d'en Vent, que diem nosaltres, que li diem, el mas d'en Vent. Jo dic, d'en Vent? D'en Vent serà del vent, com hi ha collells del vent, a Muntó també al terme i així, etc. D'en Vent, no, d'en Vent. Un altre, més jove que jo, un altre informador, també em diu, sí, allà baix, el mas d'en Barranc, Jo me vaig quedar així també una altra volta, però d'en Barranc. Diu, és allà baix, al fons del barranc, i no es veu des d'ací. Però el mas d'en Barranc és el mas del barranc del Llargo, que se diu a Culla, però ell dia vas d'en Barranc. Això ja vos denota alguna cosa, no? A més, tots dos casos em van sorprendre els meus informadors, però no puc dir que no estarà sobreavís perquè pels mapes que utilitzàvem l'1-10.000 de l'Institut Cartogràfic Valencià ja sabia que hi havia algunes coses que no casaven. Per exemple, el tossal d'en Roquís, així escrit, on es veu un cingle de roca prominent i naturalment pensava, dic, hauria de ser del Roquís, però era d'en Roquís. Per tant, és una falsa personalització. Efectivament, en el primer mapa cartogràfic d'estos que se van fer a Espanya, de l'Institut Nacional, del 1909, posa tossal del Roquís. Ja està, ahí. A Culla mateix, i acabo també pront. El pou o el mas d'en Roqueta, tot el món diu d'en Roqueta. Fins a última hora que han fet un complex de restauració i de turisme rural i li diuen el de Roqueta, però la gent diu el mas d'en Roqueta sempre. Però si busques la documentació, i vaig documentar-lo en 4 llocs diferents, gràcies a l'ampli i ben quantiós i conservat arxiu municipal de Culla, el vaig documentar en 1569, Pou de la Roqueta. Ja 200 anys després, el 1748, més o menys, mas d'en Roqueta, ja està personalitzat. El 1763, i acabo, no ho documentaré més perquè si no me faré massa llarg, pous del mas d'en Roqueta una altra vegada, i en el mapa del 1909 ja apareixia com Masia de la Roqueta. És una falsa personalització també, però jo no pretenc canviar-ho, simplement advertisc. Un altre, la font d'en Cabrit. Si estava un dia Pere Enric Barreda allí en l'arxiu i jo, i li dic a Pere Enric, dic, això serà del Cabrit, no?
Diu, busca, a veure si trobes alguna cosa, ja que estàvem en l'arxiu, estava buscant, i jo me trencava el cap buscant un cabrit, algun que li digueren cabrit, i òbviament el que vaig trobar va ser el següent. Buscant el ric arxiu municipal de Culla, alguna documentació, trobo que ja en 1629, per tant, segle XVII, està documentat com a font d'en Cabrit i Prats del Comú. Però el 1728, si el cas és al revés, diguem, el 1728, font del Cabrit, del. I el 1900, ja acabo amb això, i el 1909, en el mateix mapa que he citat abans, Fuente del Cabrit. Font d'herbatge comunal de la setena, anomenada més antigament Font de Cullola. Cullola és una partida que està adjacent al poble de Culla, per això se diu Cullola. I la font, aquesta seria antigament, abans del segle XVII, Font de Cullola. En fi, deixem a Culla i passem a la rica documentació que fa Pere Enric Barreda, ajudat de Joan Peraire, de la toponímia de Benassal, per exemple, però no voldria estendre massa perquè així hi ha molta documentació de dades, però el mateix Pere Enric Barreda ja assenyala algunes coses d'estes, de la falsa personalització, diguem. Després, al llarg dels anys passats, he anat observant que aquest és un ús impropi que també es dona als pobles de l'entorn. A Benassal, per exemple, trobava sospitós mas d'enserrans. Oït i documentat per Enric Barreda, malauradament me l'ha guanyat Enric Barreda, però que ell mateix afirma que pren el nom, cita textual, pren el nom de l'assegador dels serrans i no d'un cognom. Per tant, també està clar que hi ha una tendència a personalitzar d'aquesta manera borrosa, diguem. Segons Barreda, també l'anomenat castell d'Ensuera, o tossal d'Ensuera, del terme de Benassal, tot i que, cito textualment, la presència de l'article personal ens fa pensar en un antropònim, no hem trobat documentat l'hipotètic cognom Suera, si efectivament no es tracta d'un llinatge procedent del poble homònim situat a la Serra d'Espadà, prop d'Onda, ja ho sabeu, el poble de Suera, o Sueres en castellà. S'hauria de pensar en un topònim de procedència àrab i al·ludeix al possible ètim Suaira, o Suaira, bonica, que és l'etimologia que li dona el Diccionari Català-Valencià-Balear. Però es decanta per Sucaira, suposo que se pronuncia així, no sé, que vol dir penyeta en àrab i que documenta Carme Barceló el 1982, argumentant que les característiques del referent textual que designa el nostre topònim donen una certa consistència a aquesta segona hipòtesi. Barreda, pàgina 222. També troba impròpia la personalització barranc d'Enseguer, d'Enseguer, en R final, d'Enseguer, que hauria de ser barranc del Seguer, de procedència aràbiga. També, segons Barreda, un seguer és un forat de paret, de roca o d'arbre ocupat per un eixam d'abelles que hi fan mel. Topònim documentat, per altra banda, en Santa Perpètua de Gaià, la Conca de Barberà, i que a Benassal no és testimoniat com a cognom. Barreda, 371. I finalment, cal posar també un dubte, però no sé si llegir-lo tot, sobre el mateix nom de la font d'en Segures, la famosíssima font o balneari antic ja de la font d'en Segures. És un poquet més llarg, però si voleu també puc documentar-lo, és que així hi ha molta documentació, clar. Diu, la font d'en Segures, començo citant a Coromines, balneari de gran renom del poble de Benassal, diu Coromines, tal com afirma Coromines. També podem mostrar dubtes sobre, això ho afirmo jo, sobre l'antiga partícula en de tractament personal. Entre els diversos topònims, segur, segura, segures
provinents del llatí securus, lloc tranquil, segons el Diccionari Etimològic Català de Coromines, però que el mateix Coromines afirma més avant, ja en l'Onomàsticum Catalònia, afirma més avant que també podria provenir d'un ètim àrab sahara, en àdjec intercalada que suposo que s'aspira, que vol dir penyal, d'on vindria sagra i els seus homònims, amb la mateixa ge, provinent de la h, etc. Ara bé, Barreda documenta la font, ja s'ha de lo interessant, diguem, documenta la font amb l'especificatiu arcaic d'enseguda, na seguda, ho troba tot documentat, na seguda i ensegudes, o sigui, tota aquesta variació al llarg del 1400 fins al 1800 anys. I al final del 1800, i en l'actualitat, en castellà, fuente enseguras o font d'ensegures. Segons ell, segons Barreda, es tracta d'un cognom del segle XIV, Saguda, que vol dir la aguda, una penya, una roca aguda, clar, la aguda, evolucionat ja al segle XVIII a seguda, segudes, i per falsa associació a segures per contaminació del mas dels Segures, que és un mas del costat, conegut actualment com la Pinella, i cap, per tant, dic jo ara, un dubte raonable també sobre les, diguem, etimologies que poden fer, però quasi que segur que Barreda ho coneix molt bé i ho ha documentat molt bé. En aquests més darrers anys, en analitzar la toponímia d'Albocàsser, també he posat en dubte, sols és un dubte i no entraré en el fons perquè si no m'atreviria massa, i això és una aproximació simplement, diguem, que això que posa que la font de na Tosca que no siga una falsa personalització. Jo crec que ho és perquè de fonts tosques, de la Tosca, toscars, tosquelles, tosqueres, n'hi ha bastants per el terme. Ara mateix hi ha una font de la Tosca també. I la font tosca vol dir que és una font que té aigua, com totes les aigües d'aquest terme i de molts de tota aquesta geografia, és molt calçosa i per tant produeix la precipitació a la pedra tosca, que és la pedra pòmez en castellà, ja ho sabeu, la pedra porosa o volcànica que s'utilitzava abans per a la matança dels cerdos, per a limpiar, i això és simplement el nom de la font de la Tosca. Però a mi, si s'ha trobat alguna, perquè per això consta en l'indicador de l'Esperança font de la Tosca, suposo, i el Ximó també ho sap, d'on ve això, perquè en algun document s'ha trobat na Tosca. Però no és difícil que ja fora una falsa personalització bastant antiga. No serà la primera que trobem als Països Catalans, na Tosca. Per exemple, a les Illes Balears ne trobem moltes d'aquest gènere, perquè se conserva la na, clar. Però, segur, així tot el món hem dit des de fa ja segles la font de la Tosca. Però jo no pretenc canviar el nom, això que consti. A mi ja m'està bé. Com ho deu ser també el que vam trobar en el document que hem trobat, l'única visura d'Albocàsser, visura dels herbatges, etc., del 1389, i, per exemple, diu la font d'en Bosch, i, acte seguit, el mateix document, que és una còpia del 1444, la que hem pogut consultar, i una còpia de còpies, però bueno, i acte seguit diu la font del Bosc, que és com diem sempre, la font del Bosc, és que som d'Albocàsser, tots la coneixem, no? Suposo que tots hem anat. Però està també citada abans, en el mateix document, com a font d'en Bosc. Suposo que el notari, el que escrivia això, devia dubtar si era un nom propi o era el Bosc, que és el que jo crec que és, simplement. I també, per exemple, cita, que jo no ho sabia, el Pla de Nangueró, i tots ho coneixem ara com el Pla de Nangueró. En fi, són dubtes.
També podia dir que apuntaria que el mas de Neguacer pot ser també una falsa personalització en part. Tot i que, i així s'ha de dir, consta un rector de la parròquia local anomenat Miquel Eguacer l'any ja 1316, o sigui que podia ser també que vinguera d'ahir, però falta documentació i falta provar-ho, més que res. La dicció popular dels bocassins d'avui en dia respecte d'aquest mas és variada i totalment opaca, però la gent, clar, mas de Nuacer, de Niguacer, de Neguacer, de Neguacer, en fi, vull dir, val. I finalment diré que després de llegir Coromines dubto també que el Pou de Nosca siga una persona, dubto que siga, diguem, una personalització correcta i deu ser impròpia perquè un osca, com ho documenta molt bé Coromines, clar, un osca és un pas de muntanya en una serra i ahir se reprodueix bastant bé paisatgísticament el que és tota l'osca que fa des del mas de Sant Joans i de la Llaconassa i tot això, la baixada, que és el camí que se diu de les Clotes, que ja està perdut, però bueno, és tota una osca dins de la muntanya i per tant això respon molt bé a el que podia ser. Però són dubtes, simplement jo els apunto i bueno. I deu passar el mateix amb més coses, amb més masos. I vaig acabant perquè jo ja no sé com estic de temps i estic... 3 minuts. 3 minuts? Doncs acabo de davant. Podia citar, no vaig a llegir... Bueno, vaig a dir estos dos perquè si no me quedaré en les ganes. Perdó. A Ares del Maestrat hi ha en vistes davant de la plaça del poble, un poquet més avall, i hi ha una serra que se diu la Serra d'Enceller. Home, ara en les danes estes hem vist saltar una magnífica cua de cavall des de, jo què sé, 30, 40 o 50 metres d'altitud que alimenta 5 molins, alimentava 5 molins fariners, els molins de la costa d'Ares. No serà la serra del Sallent o del Sallent, no serà això, perquè és que la gent no la coneix ni com a la serra d'en Celler, però els mapes sí que ho posen i és ixa, on salta el Saltix, podria ser d'en Sallent. A les Coves de Vinromà hi ha un mas també que és el mas d'en Rieres, on es veu claríssimament les rieres, els barrancs, les rambletes que baixen i s'uneixen al riu de les Coves i van a parar també allà a Capicón. Sembla que si no se documenta, que s'haurà de documentar, ja dic que tot això és una aproximació, unes fabulacions meues, però que jo apunto que puga ser també una falsa personalització, com hi ha, i cada volta hi haurà més. Hi haurà més, no, podria dir-ne més, vull dir. A Serratella, el mas d'en Rasos. Home, ahí se veu claríssim els bancals, els rasos i dalt el mas. No serà una falsa personalització, el mas dels Rasos, serà. Però no ho canviaré jo, La Cingla Antoll, ahir a Serratella també, la Cingla Antoll, que està en el lletrer d'aquell de dalt. És una cingla que baix d'un toll d'aigua. Però la cingla en toll. Andreu va dir allò que vaig llegir per internet i ara no me'n recordo. Els foralls d'Encaro i tu dubtaves precisament de que fora tinguera un origen antroponímic. Seria d'Encaro, d'Encarbo, etc. El mas d'Enfagona, que jo vaig llegir en un document i lamento de Culla, quan feia lo de Culla, el mas d'Enfagona, que allí en el cartellet i cim dels Ibarsos Cabassí posa d'Enfagona, però en la toponímia ja està normalitzat Fagona, i jo vaig llegir que això era la vall Fagona. La vall Fagona, la vall de la Rambla Carbonera, com hi ha tantes vallfogones a Catalunya, hi ha més de 5, Valis Fecunda, Vallfogona, etc. I és que ho vaig llegir, el que passa és que ho hauria de tornar a trobar perquè no me vaig prendre nota.
el Mas de Nocell d'Atzeneta, ara sí que acabaré ràpidament, el barranc d'en Sinyó o el Pou d'en Salze o la Foia d'en Fornàs de Vilanova d'Alcolea, el Pla d'en Tossals de Benafigos. Home, algú que se diga Tossals és raro, el Pla d'en Tossals. Barranc de la Font d'en Teix, no del Teix, d'en Teix, de Vallibona. Toll d'en Drac, del Portell de Morella. Claro, un toll que, per cert, ara en aquestes danes així fabulós, hi ha vídeos, si poseu toll d'en Drac, el vídeo és esplèndid, jo no he estat. La Torre d'en Guaita, la Serra d'en Pi a Morella, el Mas d'en Coll. El Mas d'en Coll hi ha, però al Bocàssia també està el Mas del Coll, i a cada poble hi ha un Mas d'en Coll o del Coll, és aquesta confluència. Bueno, i acabo. El barranc del Grèvol. Acabo en el barranc d'en Grèvol. Vale. Doncs endavant. A Catalunya això ja ha estat estudiat i també passa el mateix. Per a que ho sapigueu, Ramon Amigó ho va estudiar per a uns topònims de Cornudella, del Montsant, riu, etc. I Santi Arbós ho va estudiar també per a Fulleda, també uns casos d'estos. I a les Illes Balears tots coneixem que això és un... Inclús el NA, vaig a llegir només les que vaig trobar en un llibre de Menorca: Punta de na Ferradura, Punta de na Bruna, Cala de na Rabiosa, na Blanca, na Fonoll, Cala en Forcat, i a Menorca, conegudíssima per l'arxiduc, la Sa Foradada, també dita na Foradada, la platja. En fi, no vull estendre més, i si trobeu després ocasió de parlar d'algun occitanisme, ho diré, però ara no. Bueno, farem ara la pregunta. N'hi ha temps per a una pregunta mentre ve Andreu, que la faré jo mateixa. Dis-nos algun occitanisme mentre... Jo no us puc més que documentar per Enric Barreda, sobretot en l'excel·lent crònica documentada d'Ares. I ahir ixen algunes coses, però jo a també vaig trobar la Foia de Namil i també hi ha un tossal de Namil i un barranc de Namil i tal a Benassal, veritat que sí, i Barreda, per exemple, diu que Namil prové, és dir, d'Emil, Emilius en llatí, però a través de l'occità. I hi ha més, hi ha algun més. És comú allò que parlàvem de les feminitzacions de les dones, a Benassal, per exemple, en Agavaldana, en fi, hi ha bastants. A Ares hi ha un carrer que se diu de Violeta, però que en realitat és d'en Violeta, i per Enric Barreda diu que Violeta és un cognom d'origen occità també. És un cognom molt escàs i ahir ha fet això. Per cert, és família nostra, Violeta, perquè també meua. Diguem, en l'arbre genealògic pareix que estiga també, no ell mateix, però tals Violetes hi ha apellidos. Portal d'en Violeta, és com el documenta ell, o la Torre d'en Violeta, que ara se diu la Torreta, etc. Vull dir que hi ha coses. La publicació ho podrà llegir. Exacte, la publicació se podrà llegir, perquè això és tota una aproximació i jo estic un poc nerviós.